Tercera edició de Portes Obertes a l'Hospital Psiquiàtric de Bétera amb moltes novetats. Este cap de setmana el centre obri les seues portes als valencians amb l'objectiu d'informar i formar en matèria de salut mental. Una aposta més de l'àrea de benestar social de la Diputació de València per a mostrar el que serà l'Hospital de Bétera en el futur. Un dels reptes és ser inclòs a la xarxa sanitària pública i crear una unitat de mitja estada amb la que s'evite un internament complet. I realment el que volem és que la gent que tinga una malaltia de salut mental se reconega, hi ha un estigma que va arraere sempre des de fa molts anys de lo que és un malalt de salut mental, quan és un malalt que afecta una part del seu cos, com afecta a uns altres que poden tindre un problema de pàncreas, un problema digestiu, un problema cardíac, el que siga. Durant este divendres, el centre de Bétera comptarà per primera vegada amb una jornada científica on es parlarà del futur de la rehabilitació psicosocial amb associacions i personals de la psiquiatria. Demà també serà quan la diputada Mercedes Berenguer faça entrega dels Premis per la Defensa de la Salut Mental, uns guardons destinats a reconèixer la trajectòria de professionals d'aquest àmbit. Participen treballadors socials, participen associacions de malalts de salut mental i logopedes i de terapeutes ocupacionals. I el que parlem en aquestes jornades és del futur de la psiquiatria en aquest moment al País Valencià, en aquest cas en la província de València. El dissabte l'Hospital de Bétera oferirà un programa molt variat per a tota la família. Tallers de pintura, zumba i fins i tot cinema seran algunes de les activitats que acostaran aquest centre als ciutadans valencians.